Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Una nova ordenança de convivència democràtica regularà l'espai públic de Terrassa. Després de mesos de treball, els tècnics municipals han elaborat finalment un text basat en la corresponsabilitat i que substitueix les multes per treball social. També recull les aportacions de diversos col·lectius ciutadans i formacions polítiques. El Partit Popular no ha volgut participar en tot el procés perquè diu que no en comparteix la filosofia. Ho expliquem de seguida, ho fem abans, però volem conèixer la resta de l'actualitat amb el següent sumari. El ple d'aquest mes de juny ha debatut sobre el model d'estat monàrquic o republicà, també sobre quin model econòmic i social volen els ciutadans. El recinte firal acollir la graduació dels 168 estudiants del grau de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional. És la segona promoció d'aquests estudis que estan en continu desenvolupament. El cap de setmana del 4 i 5 d'octubre tindrà lloc la primera edició de la Vallès Drag Race. Es tracta d'una doble competició, dissabte una cursa de muntanya de llarga distància i diumenge la de BTT. Avança l'ordenança de bases de convivència democràtica de la ciutat. En el transcurs del ple municipal del mes de juny, celebrat ahir al vespre, l'equip de govern i Convergència i Unió han destacat la corresponsabilitat, la voluntat educadora i les hores de treball social. El Partit Popular, en canvi, la considera ambigua, imprecisa, complicada i confusa. Una nova ordenança de convivència democràtica regularà l'espai públic. Després de mesos de treball i 16 versions diferents, els tècnics municipals han elaborat finalment un text basat en la corresponsabilitat i que substitueix les multes per treball social. A més, recull les aportacions de diversos col·lectius ciutadans i partits polítics. El Partit Popular no hi ha volgut participar. No en comparteix la filosofia. Consideren que no queden ben definides les infraccions, que existeixen contradiccions jurídiques i que pot quedar afectada pel tràmit al Congrés de la reforma del Codi Penal i la Llei de Seguretat Ciutadana. N'han sol·licitat la devolució i han anunciat que en el procés d'exposició pública presentaran un text alternatiu. Jo crec que vostès el que han demostrat amb aquesta ordenança Es la virtud de convertir algo que de, relativamente debería haber sido sencillo en algo absolutamente complejo. Y me explico. La redacción en general de toda la, la ordenanza encontramos que es bastante ambigua, bastante imprecisa, a veces oscura y, y enrevesada. Pensamos que en realidad no se ha tenido en cuenta... que esta ordenanza a quien va dirigida es a toda la ciudadanía de Terrassa y que por ese mismo motivo debería haberse empleado un lenguaje mucho más claro, más sencillo y a veces más contundente. L'equip de govern ha defensat la importància de la convivència per fomentar l'actitud cívica de la ciutadania i ha lamentat les crítiques del PP. No s'han volgut incorporar en el procés i crec que ha sigut eh, un error, haguéssim pogut aportar. Eh, segurament que hi havia distàncies, distàncies ideològiques o elements que no haguessin compartit. Vostès han esperat al final del procés, han arribat aquí, han fet un discurs merament eh, que és arbitrària, que no hi ha les tipologies de les faltes. No se l'ha mirat, el que li interessa, el que li importa més segurament al Partit Popular és la sanció i allò de que la letra com la sangre entra. Des de Convergència i Unió s'han felicitat pel resultat final de l'ordenança i han destacat la voluntat de diàleg de tot el procés. Consideren un encert la voluntat educadora del text, així com les pautes preventives i didàctiques que inclou. Penso que ara ja tenim una bona partitura, però el que cal és que l'orquestra estigui a l'alçada. Hem tingut altres normatives de convivència, però les manifestacions d'incivisme no han desaparegut ni de bon tros. El que cal és posar-se a treballar amb rigor i seriositat amb aquest nou instrument, en el qual ara es fa l'aprovació inicial. Demanem agilitat en portar-la a terme i en el compliment dels terminis establerts en la mateixa ordenança, que hi són, els terminis. Que se'n faci difusió i que s'hi dediquin mitjans. L'ordenança de bases de convivència democràtica de la ciutat comptarà amb un programa addicional per concretar i difondre els seus valors. Doncs bé, la sessió plenària també ha donat el llum verd a 50 mesures per reduir el soroll i la contaminació acústica a la ciutat. Es tracta del Pla de Reducció del Soroll 2014-2018 que conté el mapa estratègic de soroll i el mapa de capacitat acústica. Tots els grups han votat a favor, tret de Convergència i Unió, que s'ha abstingut. El ple ha aprovat de forma inicial el Pla de reducció del soroll 2014-2018, que conté el mapa estratègic de soroll i el mapa de capacitat acústica. Es tracta d'un document transversal que concreta 50 mesures agrupades en 5 àmbits diferents orientades, sobretot, a reduir el soroll del trànsit. El pla també inclou les eines per a la seva coordinació, seguiment i avaluació. Desde el Partido Popular también visten buenos hules al subjetivismo en del plan, pero han damañado que no es barregin de otras programas. Continúa no compartir todas las actuaciones previstas, sí que están de acuerdo con la mayoría. En la aprobación inicial de este plan consideramos debiera ir más en paralelo o inclusive realizar una combinación más intensa desde la raíz con el nuevo plan de movilidad y con el plan de mejora de la calidad del aire, dado que podemos caer en adaptar en exceso el plan de movilidad y el de la calidad del aire a este plan para la reducción de ruido y perder de vista el objetivo de los tres por separado aunque su transversalidad es evidente pero su autonomía también. si bien según el resultado técnico la mayor causa de contaminación acústica es el tráfico rodado este no es la única fuente de contaminación elevada dado que hay otras fuentes además en la que hay que hacer hincapié i subsanar sus altres emissions. La coalició de Convergència i Unió s'ha mostrat desconfiada respecte a la futura gestió del pla, alerten que hi ha problemes de soroll no resolts des de fa temps a la ciutat i lamenten que no es quantifiqui el seu cost global. El que volia més deixar palès a la importància en l'agilitat a l'hora de respondre a queixes puntuals per accés de soroll en esdeveniments concrets. Creiem que s'haurien de tenir en compte i actuar més decididament al marge d'accions més globals que contempli el pla. Nosaltres creiem que amb aquelles accions que no s'ha concretat la dotació pressupostària del pla i que posa a estudiar amb les fitxes, per exemple, eh, és a causa o pot ser a causa de la delicada situació econòmica que travessem. I ho podem entendre, que és possible que no es puguin destinar els diners que es voldrien a fer les inversions que calen. Però si realment aquest és el motiu, no veiem adient aprovar un pla que no està prou clar quan i com es podrà finançar en la seva totalitat. Des del govern s'ha defensat la voluntat de tirar endavant el pla, malgrat les limitacions pressupostàries i normatives actuals. Apunten que les actuacions estan quantificades en 528.000 euros en els 5 anys de durada del pla, però que manca el cost dels estudis concrets a diversos carrers. Asseguren que es tracta d'una aposta de futur per reduir el soroll i la contaminació acústica. La revisió del pla de mobilitat, crec que la primera reunió des de l'equip de govern ja es va ja es va plantejar, home, ens ha d'ajudar a reduir el soroll i ens ha d'ajudar a reduir la contaminació acústica. Per què? Doncs perquè això significa millorar la qualitat ambiental i millorar la qualitat de vida de la ciutadania i aquest de, equip de govern és el que pretén fer també amb el, de, amb el pla de mobilitat a banda de resoldre altres consideracions. Finalment, el pla de reducció del soroll s'ha aprovat amb els vots a favor del govern i el Partit Popular, però amb l'abstenció de Convergència i Unió. El ple també ha estat marcat pel debat sobre l'entremat societari i municipal. L'Ajuntament començarà els tràmits per avaluar la reestructuració del vapor universitari i terrassa neta que passaran a integrar-se a Foment i Ecoequip. Es pretén amb això analitzar les repercussions i el moment més adient per dur-lo a terme. La dissolució del vapor universitari Terrassa Neta, que impulsarà l'equip de govern, ha portat al ple el debat sobre l'entremat societari municipal i la necessitat de mesures més eficients d'organització i gestió. L'Ajuntament iniciarà ara els tràmits per avaluar la reestructuració d'aquestes dues societats municipals que passaran a integrar-se a Foment i Ecoequip. En vol analitzar les repercussions i el moment més adient. El Partit Popular hi ha votat en contra. Recorden que des de la seva formació fa temps que reclamen una reducció de l'entremat municipal i retreuen el govern que s'ha perdut massa temps i diners. No podem votar a favor perquè en quatre anys de, de retard el que no podem seguir és anunciant, apuntant i necessitat d'estudiar. Terrassa necessita fets, senyor Vega, acordar en ferm l'extinció de dues societats com a pas a la futura extinció de més societats i l'estalvi de milions d'euros per a la ciutat. Convergència i Unió ha coincidit amb el PP en demanar aquesta simplificació i en criticar la lentitud del procés. Amb tot, han valorat que s'avanci i han votat a favor. Jo crec que, i aquí ets de donar la raó, doncs en aquest cas, eh, amb el els companys del Grup Popular, que estem avançant d'una forma molt lenta. Jo crec que si s'ha d'avançar es pot avançar molt més de pressa. No cal un altre informe, perquè això és un informe que no sé per què ens demanen avui que aquest ple el ratifiqui quan vostès en tant que Junta de Govern poden fer els informes que necessitin per aplicar doncs, aquestes decisions, que jo crec que tots estem d'acord doncs, que s'ha d'avançar amb aquesta reestructuració. El responsable d'Hisenda i Serveis Generals ha defensat l'esforç fet fins ara pel consistori en la reducció de les societats municipals i en les mesures d'eficiència. Ha recordat que la simplificació no pot ser il·limitada ni aplicable a tots els casos. A més, ha negat rotundament que la desaparició d'aquestes societats suposi un estalvi de milions d'euros perquè el servei es continuarà prestant jo crec que hem tingut un bon ritme, que expressa una voluntat política i que s'ha fet bé. El ritme, doncs miri, el millor podien haver-ho fet més de pressa. bueno, li concedeixo això, però crec que la seva crítica és molt fàcil. Com és molt fàcil fer demagògia. Vostè diu, diu, miri, és que estalviarem milions d'euros. Fals. Això, vostè, si sap alguna cosa de gestió, li dic, això és fals. Vega ha apuntat que l'Ajuntament de Terrassa tenia el 2008 29 empreses municipals de capital 100% municipal i també participades i que ara només en té 13. No deixem les notícies relacionades amb el ple. El PSC demana a la Generalitat que impulsi un pla per reduir les llistes d'espera als hospitals i ho fa perquè els centres sanitaris de Terrassa estan per sobre la mitjana catalana en les llistes d'espera per a intervencions quirúrgiques. D'altra banda, l'Ajuntament ha rebutjat la nova llei de telecomunicacions de l'Estat. Els hospitals de Terrassa estan per damunt de la mitjana catalana en llistes d'espera per a intervencions quirúrgiques. Així ho ha denunciat una moció del Partit dels Socialistes que insta la Generalitat a impulsar un pla de xoc perquè tant Mútua com l'hospital no superin els terminis d'espera establerts com passa ara. Les llistes d'espera de ser un pla de xoc. Jo entenc que la, que la Conselleria ho està està intentant intervenir en aquest sentit, però jo li torno a insistir en vot, el vot favorable a aquesta comissió perquè serà una comissió que ens permetrà, entre tots, des del territori, des de la nostra ciutat, poder millorar la qualitat de vida dels ciutadans i de les ciutadanes. Evidentment, aquest increment de les llistes d'espera no es pot deslligar de les retallades que es produeixen en el cas de la salut i en el, concretament els impagaments que realitza per part de la Generalitat de Catalunya a el que són els proveïdors concertats de la nostra ciutat. Per què en algunes zones de, de, de Catalunya aquestes llistes d'espera de cumplen los mínimos garantizados, o muy por debajo de los seis meses de, de espera de la intervención y por qué aquí en Tarrasa supera con creces este, este nivell. Votarem a favor de, tot que, de quasi tot el que es, es proposa. perquè doncs Perquè ja s'està fent. Realment s'està eh, buscant la gestió per tal que les llistes d'espera baixin. Eh? I el compromís és que a final d'any doncs, la davallada sigui important en totes les intervencions. Per tant, demanem una mica de paciència i d'espera. D'altra banda, l'Ajuntament ha rebutjat amb els vots en contra del Partit Popular i l'extensió en un acord puntual de Convergència i Unió, la nova llei de telecomunicacions de l'Estat, que redueix l'autonomia municipal i autonòmica. Iniciativa per Catalunya Verge considera que qualsevol canvi en la legislació ha de comptar, sobretot, amb els interessos ciutadans. Valorem negativament que aquesta llei anul·li totalment la capacitat de decisió del veïnat sobre si volen o no volen i en quines condicions una antena al terrat de casa seva. A l'únic que me suena su proposta de resolució és a una espècie de dret de, de pataleta del quiro i no puedo, del que no conseguí en el foro adequado que era el Congreso de los Diputados, discutir esta ley, hacer sus aportaciones. La Comissió del Pla d'Infraestructures de Telecomunicacions de Terrassa estudiarà com adaptar-se al nou marc legislatiu sense perdre competències locals. L'Ajuntament de Terrassa estudiarà ampliar els horaris de les terrasses. Aquesta és una petició que ara haurà d'abordar una comissió arran d'una moció del Partit Popular que demanava que les terrasses de bars comencessin la temporada d'estiu una hora abans. La comissió de seguiment sobre la regulació de les terrasses dels bars estudiarà adaptar millor els horaris de l'activitat. Intentarà compatibilitzar l'ampliació d'horaris amb la resta d'usos de la via pública. Aquest és un compromís difícil que se li encomana a la comissió arran d'una moció del Partit Popular que demanava que les terrasses de bars comencessin la temporada d'estiu abans i ampliar l'horari de tancament fins a les dues de la matinada presentem aquesta proposta en la que demanem primer de tot una ampliació general de l'horari tant d'estiu com d'hivern d'opertura de terrasses de la nostra ciutat i un avançament de, de l'horari d'estiu perquè no entri a mitjans de juny com a l'actualitat, sinó que entri al mes de març. Féssim primer aquest debat, veiéssim o dissenyéssim aquest pla i després veiéssim si tenim unes conclusions doncs, per allargar o no o és convenient doncs, allargar doncs, aquests horaris hem seguit un procediment molt complex i llarg, amb molts interessos diferents, i no és fàcil decidir un, dos, tres, unilateralment, ara ampliem les terrasses sense tenir en compte doncs, tots aquests agents i tots aquests actors que intervenen en l'utilització de la via pública. D'altra banda, l'Ajuntament millorarà la il·luminació i la seguretat en l'antic recinte del Mercadal al barri de Montserrat. A petició de Convergència i Unió, l'equip de govern, que ja ha cedit el local que hi ha a l'Associació de Veïns, ha acceptat millorar l'espai que el 2012 va deixar lliurar el popular mercat dels dimecres, el de Martí Lomà. També Convergència i Unió i l'equip de govern han acordat estudiar les accions més viables per reduir els robatoris de bicicletes a la ciutat, impulsar un registre i difondre les dades dels robatoris, així com de les recuperacions. L'Ajuntament també reclamarà la construcció d'aparcaments segurs a les estacions dels ferrocarrils i tot per afavorir una mobilitat sostenible, però sobretot també segura. El PP ha criticat els nacionalistes per fer una proposta similar a una de seva que es va rebutjar en el ple de fa dos mesos sobre la seguretat, els robatoris i l'incivisme. El debat sobre el model d'estat monàrquic o republicà ha centrat bona part de la sessió plenària. S'ha generat a partir de la intervenció en l'apartat de participació ciutadana de l'Associació de Terrassa per a la Tercera República. Cadascun dels partits s'ha posicionat davant el model d'estat i el paper de Catalunya. El ple d'aquest mes de juny s'ha posicionat sobre si el model d'estat ha de ser una república o una monarquia, sobre si Catalunya ha de ser un estat independent i sobre quin model econòmic i social volen els ciutadans. A partir de la intervenció a l'apartat de participació ciutadana de l'Associació de Terrassa per a la Tercera República, el Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verge han presentat dues mocions sobre el model d'estat. Mentre el PSC ha reclamat la celebració de tres referèndums, Iniciativa aposta per un nou procés constituent a partir de consultar la ciutadania. L'Ajuntament de Terrassa es posicioni públicament a favor de la celebració d'un referèndum sobre la forma de l'estat, monarquia o república un referèndum que permeti als ciutadans decidir com volen ser governats. Demanem també que l'Ajuntament de Terrassa treballi i faciliti institucionalment l'inici d'un procés constituent republicà. Cal definir el model d'Estat. Cal definir l'encaix del poble català a Espanya i a Europa. Cal definir el model de societat justa en lo social i encertada en lo econòmic. La realització mai és fàcil, necessita temps, però l'urgència està en la definició i aquesta només pot ser donada per la voluntat popular. El debat avui és si volem aprofundir o augmentar la democràcia. És o el dret de sang o la urna. Aquest és el debat el debat d'avui. Hi han hagut partits que han optat pel dret de sang i han arraconat i han abandonat la urna. Convergència i Unió prioritza el procés català respectant les decisions del poble espanyol sobre el seu model d'estat i el Partit Popular ha fet una exaltació de l'actual monarquia. La nostra prioritat no és si Espanya vol ser una monarquia o una república, sinó què volem ser els catalans. Si em permet dir-ho en uns termes diferents, per nosaltres el debat rellevant és si els ciutadans de Catalunya volen que Catalunya sigui un nou estat d'Europa, i estem compromesos amb la Constitució espanyola i, per tant, compartim el model democràtic de monarquia parlamentària perquè la successió de la corona és una indubtable mostra de la solidesa de la nostra democràcia, perquè la monarquia parlamentària és un punt de trobada de tots els espanyols i símbol de la nostra convivència en pau. El PSC s'ha mostrat a favor de la reforma de la Constitució per encabirir les seves propostes i del nou procés constituent d'iniciativa al seu soci del govern. Vegem les notícies relacionades amb la sessió plenària del mes de juny de l'Ajuntament de Terrassa. Passem a d'altres informacions. La segona promoció d'infermeria s'ha graduat aquest dijous en un acte solemne que s'ha fet al recinte firal. La directora de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional, Montserrat Comelles, s'ha mostrat més optimista perquè els joves puguin trobar feina. L'any que ve l'escola s'obrirà a la ciutat amb nous cursos. El recinte firal ha acollit la graduació dels 168 estudiants, la immensa majoria dones, del grau de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional. Un per un, els graduats han anat rebent el títol enmig dels aplaudiments de companys i familiars, que no s'han volgut perdre aquest moment tan important. Han assistit a l'acte el vicerrector de la Universitat Autònoma de Barcelona, Manel Sabés, el director gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, Ignasi Riera, i la regidora de Salut, Josefina Soler. Aquesta és una de les apostes de futur de la ciutat, difícil com qualsevol aposta de futur en aquest temps, però que estem lluitant per concretar i per consolidar. Això significa avui en dia remar contra corrent, perquè no és una altra cosa que apostar pel coneixement, pel benestar i per les persones. És la segona promoció d'aquests estudis que estan en continu desenvolupament. La directora de l'escola, Montserrat Comelles, ha dit que de cara al futur es vol tornar a impulsar la formació de postgraus. Un altre objectiu és obrir l'escola d'infermeria a la ciutat. Volem que la ciutat de Terrassa i els seus ciutadans ens coneguin i que no tenen per què ser universitaris, però en canvi poden venir a l'escola, podran venir a fer cursos eh, que els ajudarà doncs, en molts aspectes de la, seva, de la seva vida, els seus hàbits de salut, etc. I realment ens agradaria tenir una línia oberta a la ciutat. Pomellas també s'ha mostrat optimista respecte al futur laboral d'aquests 168 graduats. Bueno, jo crec que no ho estem veient tan fosc com ho, com ho vam veure l'any passat i com estem veient cap, a, cap al futur. Eh? Els temps han canviat, però, però jo crec que, que s'aniran col·locant. L'escola universitària d'Infermeria està en marxa des del 1918 i ja fa uns anys que és a Terrassa. El 2012, la Creu Roja va traspassar l'escola a la Fundació Sant Llàtzer. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha presidit aquest dijous a l'Auditori de Sant Cugat l'acte de graduació de la primera promoció d'alumnes de Formació Dual a Catalunya. Més de 400 alumnes s'han graduat en aquest tipus de formació professional per primera vegada i que aposta per una major col·laboració entre empreses i centres docents en el procés formatiu de l'alumne. Dentre aquests alumnes graduats figuren els del Col·legi Sant Domènec Xaviós Salesians de la nostra ciutat i l'Institut Terrassa. En aquests casos han col·laborat les empreses Estam-Sau, PagFeeder, UPC-CIR i Filtros Industriales, entre d'altres. La formació dual que s'està aplicant a Catalunya s'inspira en l'EFP de països com Alemanya, Àustria o Suïssa. El model català es basa en la dualitat de llocs de l'aprenentatge, és a dir, alternant la formació en el centre i l'activitat formativa i productiva en l'empresa. ...l'empresa comercial de la Forja. Si per alguna cosa es fa això... És per a aquesta gent jove que. Pugui... Agafem la bicicleta, els esports ja. La Masia Freixa al Parc de Sant Jordi ha estat l'escenari avui de la presentació de la primera edició de la Vallès Drac Race, una cursa en bicicleta de muntanya que es dividirà en dues proves. Es disputarà a l'octubre i tindrà l'alicient de recórrer al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. Natural de Sant Llorenç del Munt. La llegenda del drac de Sant Llorenç és el fil conductor de la primera edició de la Vallès Drac Race, la doble cursa que es celebrarà el primer cap de setmana d'octubre. Dissabte 4, la cursa de muntanya de llarga distància, i diumenge 5, la de BTT, totes dues amb sortida i arribada a Terrassa. Els participants podran córrer a una de les proves o a totes dues. La presentació de la Vallès Drac Race ja es va fer al maig a Barcelona, però ara arriba a la Masia Freixa en presència dels corredors Janís Zapater i Sandra Santanyes. La cursa de muntanya seran 50 quilòmetres, 15 menys dels previstos inicialment, amb un desnivell acumulat de 2.000 metres positius. El recorregut passarà per Mata de Pere, Castellà, Sant Llorenç, Savall i Mura. La de bicicleta de muntanya són 100 quilòmetres amb un desnivell acumulat de 3.000 metres. Passarà per Sant Llorenç, Savall, Granera, Talamanca, Mura i Rallinàs. L'organització preveu una participació de 750 corredors en cada cursa i un total de 15.000 persones de públic al llarg del recorregut. El repte és fer totes dues, ja sé que hi ha gent que és molt aficionada a la bicicleta, només fa bicicleta, hi ha gent que és més aficionada a córrer, només córrer, però jo crec que amb una mica de preparació es poden fer totes dues. Una començarà dissabte i, i tindran tota la tarda i tota la nit per recuperar-se i diumenge es farà la, la, la de bicicleta. Mm, jo crec bastant assumible, perquè no és... Estrat... Avui en dia es fan carreres de 80, 90 o 100 quilòmetres a peu, que això sí que pot destrossar qualsevol. 50 quilòmetres encara és una mida molt assumible per tothom. La Vallès Drac Reis l'organitza el Consorci de Turisme del Vallès Occidental amb el suport de la Generalitat i els ajuntaments implicats. Precisament, els nou municipis per on passaran les curses ho veuen com una oportunitat pel comerç i locals de restauració. Fins al 14 de setembre, la inscripció té un cost de 35 euros per cursa i 50 per totes dues. A partir d'aquesta data, el preu s'apuja a 5 euros per cursa. Les inscripcions es tancaran el 28 de setembre. Gràcies, presidenta. I més esports. La setmana vinent es viurà a Can Sales una competició d'alt nivell amb la tercera Yellow Cup de tenis cadet que organitza l'Atlètic. Per primer cop serà Campionat d'Espanya per equips, tant en categoria masculina com en femenina. En total passaran 55 equips de tot l'estat amb uns 300 nois i noies de 15 i 16 anys. Terrassa tornarà a ser a partir de la setmana vinent l'epicentre de les futures promeses del tenis espanyol. Les instal·lacions de l'Atlètic acullen la tercera edició de la Yellow Cup Cadet, que per primer cop serà també campionat d'Espanya per equips tant en categoria masculina com en femenina. Per cançales passaran 55 equips procedents de diferents comunitats autònomes, uns 300 nois i noies de 15 a 16 anys, unes xifres que pràcticament tripliquen els inscrits de la passada edició. Al ser campionat d'Espanya s'espera una competició d'alt nivell gent que realment tenen equips o fitxatges o jugadors, etc., doncs que són grans, grans, grans jugadors o futures figures, que en parlarem. Vull dir que tenim 5, 6, 7 equips que són realment molt, molt, molt competitius. I, i a la resta són gent que com nosaltres, equips de club, d'escola, que és potser la, el que ens interessa, ens interessa tot, evidentment, però el que ens interessa molt que aquí la gent pues, doncs, sigui una cosa de digue-li barrejat tennis, festa, social, que els nens s'ho passin bé. Tenir representants de, de, gairebé, jo diria que totes les territorials espanyoles, no? de tot Espanya, doncs, jugant aquí, amb una categoria maquíssima, no? Mm. com són els cadets, doncs jo crec que això és una cosa que estarà molt bé. Jo he tingut ocasió, de, de veure les dues anteriors com a Yellow Cup, simplement, que, que per mi em semblava una cosa extraordinària, doncs imagina't el que serà això, no? com a campionat d'Espanya. Club Tenis de la Salut, amb l'actual campió d'Espanya i d'Europa, el català Eduard Güell, València o Barquino, en categoria masculina, i València, Tenis Pain o Real Club de Tenis Barcelona en femenina, són els principals candidats a la victòria. Els representants a Garenc seran l'Atlètic, en Nois, i el Club Amfitrió i el Club Deportiu Terrassa, en Noies. El torneig no arrencarà fins al dimarts, tot i que dilluns, a les 7 de la tarda, hi haurà la desfilada de tots els participants a la pista central de l'Atlètic. L'organització ha creat expressament una pàgina web i un compte a Twitter per seguir l'actualitat de la competició. La coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa ha presentat aquest dijous l'estrena del documental Sitges, sentiment de festa. Es tracta d'un documental produït per l'agrupació de valls populars de Sitges i ha estat presentat pel president de l'entitat, Xavier Salmerón. En els 50 minuts que dura el documental es convida a l'espectador a conèixer, entendre i viure la festa major de Sitges declarada d'interès nacional per la Generalitat. El treball audiovisual és també un reflex de com es viu una festa de cultura popular catalana clàssica de l'àmbit territorial del Penedès Camp de Tarragona i tan arrelada amb més de 400 anys d'història. L'estrena de Sitges Sentiments de Festa ha tingut lloc a la societat coral Els Amics del carrer Pantà a una setmana justa de l'inici de la nostra Festa Major, de la Festa Major de Terrassa. I amb aquestes imatges tanquem edició. Parlàvem de la Festa Major de Terrassa, que comença d'aquí tot just una setmana. Hem de felicitar també els rubinencs, que també celebren aquest cap de setmana la seva Festa Major. Amb aquesta informació tanquem edició. Tornem amb més notícies a Canal Terrassa Vallès, també a la Ràdio Municipal i per internet a terrassacital.cat. Que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.